uns dibuixos que són molt simplificadors però que estan perfectament bé els diversos elements que realment composen el dèficit fiscal. El sistema de finançament autonòmic, per una banda, la inversió pública de l'Estat, el paper de la hipercapitalitat de Madrid i els diversos elements que, vehiculats essencialment a través del deute i del creixement sistemàtic del deute públic, també constitueixen una manera d'amagar un conjunt més o menys turbi d'elements que van engruixint el dèficit fiscal. No sé, d'aquests que permeten dir, doncs mira, per arreglar el dèficit fiscal posarem més diners. Doncs si posem més diners també incrementarem el dèficit fiscal perquè aquests diners vindran en una proporció molt gran precisament de fons catalans, de manera que i això, si no es pot pagar, doncs serà deute. Doncs tots aquests deutes són dels que se n'oblidava en Borrell en el seu llibre i que aquí es van reconduint perquè tothom els entengui. És molt clara l'explicació d'una cosa que és molt difícil d'entendre, que és el model de finançament llegit en el butlletí oficial de l'Estat amb tota la lletra petita que hi ha. No és gens fàcil, està fet perquè sigui fosc. És fosc i a més es pot enfosquir més i en la manera de gestionar-ho es pot enfosquir més, però ja és fosc de si mateix, de manera que l'esforç de clarificació és extremadament interessant per facilitar-ne la presentació més didàctica davant de qualsevol tipus de públic, més general, més especialitzat o més dedicat a divulgar aquests conceptes. Jo que he hagut de donar classe sobre això mateix he apreciat molt que és molt clar i que s'hauria estat una eina didàctica extremadament bona, com són totes les dades sobre inversió pública i sobre el paper que es tendeix a menystenir, que només els més entusiastes ens atrevim segurament a subratllar, però que s'ha de mirar de quantificar, de tractar, i que ens ha ajudat molt que els de l'IBIE traguessin una mica el tabú i que per tant alguns que no eren independentistes sinó que simplement ho patien des de València doncs ho posessin negre sobre blanc i amb un llenguatge més per economistes per donar-li un to tècnic de que estan parlant amb seriositat i no com un pamflet, doncs això ha ajudat molt a mirar de posar una mica de contingut a tot allò que se sap però que costa dir-ho i després costa mesurar-ho i costa transmetre'n la importància i la transcendència que té. Doncs aquí hi ha hagut un esforç important que el text d'en Josep Reiner el compacta i li dona sentit i jo crec que ja no es poden tornar a dir algunes tonteries que s'havien arribat a dir. La part del deute també és molt important perquè és realment el que ningú vol veure, no? Que hi ha molts dèficits corrents que en realitat són la manera d'encaixar la incapacitat de resoldre les coses amb una redistribució que ningú no vol fer. Jo crec que al final el que queda és, darrere d'aquest capítol punyent, que és el de les fal·làcies de la solidaritat, que és també un bon punt on començar per ser més, per rebre les provocacions, per rebre els incentius de reflexió, és aquí on realment et quedes, com dir-ho, molt preocupat, perquè si de tot l'altre ja et vas quedant una mica alarmat, amb les fal·làcies de la solidaritat veus que els esforços per suavitzar, per camuflar una mica, doncs en molts casos tracten d'amagar que hi ha molts paranys en tot el procés aquest. Amb afirmacions que són contundents però molt clares. Les transferències fiscals no es produeixen entre regions riques i pobres, sinó entre territoris amb més o menys ocupació. No és que se'ns acudeixi pensar a la primera en això, però en canvi està ple de conseqüències i fa pensar, per exemple, en un problema que aquí s'esmenta molt centralment, que és el mal que fa que el salari mínim sigui únic per a tot el territori, per a tots els territoris de l'Estat, perquè és un contrasentit, fa que sigui molt car contractar treball en les zones que necessitarien més contractar treball, i aleshores això genera situacions endèmiques d'atur permanent, amb tot el que això representa de cadència
social i de desfibrament de les relacions socials bàsiques, i això quan s'ha dit des d'aquí doncs normalment s'ha rebut molt malament, de manera que cal dir-ho amb pinces i amb molta cura, molt desinfectat. Doncs aquí es diu amb pinces, molta cura i molt desinfectat, però es diu tot. Quan també es parla de la importància que té, que no només és solidaritat sinó també és eficiència, tornem una mica sobre el mateix concepte des d'alguns altres angles, o com quan s'ataca el concepte de que part de la pobresa d'algunes regions és la que obliga que s'inverteixi més en infraestructures, però al final resulta que tenen moltes infraestructures i que no les utilitzen, i que al cap de poc ja s'han de pensar en tancar les infraestructures. Tot plegat ens recorda, i cap aquí va cap al final a les conclusions, ens recorda tots els determinants polítics que hi ha darrere del dèficit fiscal. I cap al final jo crec que en Josep Reiner fa un pas que s'aventura fora del terreny de la comptabilitat de les balances fiscals, però jo el crec extremadament suggeridor i extremadament desafiador, i és que hi ha política aquí darrere, i que la política ha acabat portant sempre les coses en aquesta direcció, i que si són difícils de canviar és perquè hi ha aquesta política i perquè som una minoria, i perquè aquesta minoria és una minoria nacional, i que per tant hi ha molt poc interès en fer res per a aquesta minoria, que sempre és més rendible, diguem, amb la proporció que ja sabem de 5-6 vots contra un, atacar-la, encara que tingui raó, que no pas defensar-la i corregir-la, i corregir les mancances, perquè qualsevol cosa que es basi en dir que Catalunya és el culpable guanyarà eleccions a l'Espanya castellana. És d'una simplicitat tremenda, però això aquí es va desgranant i es va veient com finalment arriba. A mi m'ha agradat, i en Josep Reiner s'ho imaginarà, que utilitza a fons l'índex de progrés social i que realment li dona molt joc aquest veure que som menys rics del que diem, però sobretot és que a l'haver reduït la capacitat de finançament públic hem reduït tot allò que depèn del finançament públic, és bona part d'allò que en diem l'estat del benestar. Doncs com menys finançament públic hi ha, menys estat del benestar hi ha. De manera que tenim un estat del benestar que està molt per sota de la nostra capacitat productiva, i això ens atenalla, ens empobreix i ens irrita permanentment, perquè ens obliga a estar molt més tensats del que hauríem d'estar, i veiem que els altres poden estar molt més descansats del que nosaltres hem d'estar. I aquesta situació, que té una component política, però també podríem dir ja antropològica i de cordialitat o manca de cordialitat entre territoris de l'Estat, doncs és francament important. Les conclusions, que suposo que les comentaràs, Josep, són des d'aquest punt de vista pessimistes, però quin llibre sobre aquest tema no acaba amb pessimisme? Jo crec que no en conec cap, i si un tracta de fer-ne un, ràpidament et diuen, però què dius? Com pots ser optimista? Almenys tingues lucidesa, i si la lucidesa et porta al pessimisme, doncs més val partir d'aquí que no pas de la ingenuïtat de pensar que tot es pot arreglar. Per tant, moltes gràcies, Josep, perquè la molt bona obra feta, en farem publicitat, gràcies a la Fundació Vincle per haver-ho promogut, i gràcies perquè es pugui obtenir i difondre, perquè en aquest cas és molt útil de cara a la docència, de cara a difondre-ho més, doncs és realment una eina útil que potser ens augmenta el dèficit fiscal per alguna banda, però ens ho perdonarem. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, senyor Carreras. Bé, nosaltres sempre diem que hem de ser optimistes però ben informats. Això no ens ho poden treure, perquè justament els optimistes ben informats són els que s'encarrilen cap on han d'anar. Bé, ara sentirem les paraules de l'autor del llibre, en Josep Reiner, economista, president de la Comissió d'Economia Catalana del Col·legi d'Economistes, entre altres virtuts. Aquest és el segon llibre que publica amb la Fundació Vincle, i el primer el van presentar el 2020, i porta per títol Informe Euromedi, anàlisi de les potencialitats de l'euroregió mediterrània i de les limitacions que li són imposades, que també, si no l'heu llegit, també està recomanat perquè també té molt de suc. Per tant, Josep, endavant. Moltes gràcies. Primer de tot, agrair a tots els presents que estigueu aquí, molt especialment a la consellera, a l'amic Anton, als patrons de la Fundació Vincle i a molts col·legues que veig entre nosaltres i que honestament
fan que un estigui carregat de responsabilitat perquè bueno, sap doncs, que a molts els hi acabes dient que això ja tu saps, però bueno, intentarem dir alguna cosa doncs, que com a mínim permeti fer alguna suggerència. Abans de res, en el moment en què per part de la Fundació Vincle em varen proposar escriure aquest llibre, la veritat és que una mica la primera reacció va ser de dir, caram tu, ara sona cansat això, però és veritat que a mesura que hi anaves reflexionant deies, sona cansat, sobretot perquè això era quan era, el 2022 em sembla, i clar, vull dir, sortíem una mica del que sortíem i estàvem com estàvem i d'una mica doncs deies, ja s'hi ha posat molta tinta amb aquest tema. Però certament, a mesura que hi anaves pensant, deies, home, escolta, primer de tot, els problemes els continuarem tenint, estan aquí, no canvien. En tot cas, inclús fins i tot s'agreugen. Dos, a més, amb els nostres amics d'Economistes pel Benestar, alguns dels quals doncs, que estan aquí, i que per cert després tinc que fer un agraïment especial, amb els nostres amics anàvem fent algunes xerrades pel territori i honestament t'anaves donant compte que havia, tot i l'esforç de divulgació que s'havia fet amb anterioritat, doncs que hi havia molt de desconeixement de moltes coses. Jo, per exemple, recordo els ulls complets que se'ns posaven en reunions amb algunes patronals quan explicàvem la diferència de recursos públics que hi havia entre el cas del País Basc i el cas nostre, o la mitjana dels territoris de règim comú, de finançament de règim comú. Vull dir, ara aquí recordo les paraules del Joan B. Casas quan sempre els hi recordava jo, és que un treballador de Baracaldo té entre un 60 i un 80% més de recursos públics per habitant respecte a un treballador de Catalunya. Aquesta és la situació, amics meus. Per tant, això me'n recordo que creava autèntica sorpresa. I llavors, certament, una mica la conclusió era potser, escolta'm, potser sí, escrivim alguna cosa i almenys que quedi. I al final de tot plegat ha sortit això i la veritat és que les paraules que acaba de dir l'Albert no sé, no me les mereixo, segurament que no, però se les agraeixo moltíssim, perquè una presentació de llibre com aquesta, sincerament, me l'esperava, és molt agraït. I com deia abans, també abans d'una mica centrar una mica les poques coses que avui podem dir, sí que tinc que fer una menció especial a aquests companys, els Economistes pel Benestar, que algun, com deia, està aquí a la sala, l'Eduard, per exemple, està aquí a primera fila, me'n recordo el molt que ens ha ajudat el Joan Ramon amb algunes coses també, i l'Albert també, Déu-n'hi-do, i molts altres que avui no han pogut assistir, però que inclús algun per algun problema ha sorgit a última hora. Però he de dir que sense ells aquest llibre segurament no hauria sortit. I per tant, la primera qüestió que s'ha de comentar és aquesta. En realitat, no m'atreviria a dir que és un llibre col·lectiu perquè l'he escrit jo, però sincerament sense les reflexions col·lectives dels dilluns a la nit que tenim, això segurament no estaria aquí, vaja. Hi ha una mica per dir algunes cosetes, sí que, evidentment avui el que no puc fer és una presentació del contingut del llibre, jo apel·lo a la vostra paciència perquè el pugueu anar digerint a poc, certament és un llibre que s'ha d'anar mastegant, però que l'hem intentat fer, com deia l'Albert, el més amè possible. És un llibre segurament divulgatiu, però que no renuncia a tractar alguns temes dels quals normalment se'n parla poc o no se'n parla. L'Albert ja ho ha dit, orígens del dèficit, els efectes sobre els diferents aspectes tant de la nostra vida individual, vida econòmica individual i vida econòmica col·lectiva, en fi, i tota una sèrie de qüestions que a vegades se'n parla o se'n parla, diguéssim, amb certa lleugeresa. Crec, que, si se'm permet, potser són alguns dels punts forts d'aquest llibre. Sense més, ja, permeteu-me començar una mica amb una petita constatació inicial. Jo soc poc amic dels adjectius dramàtics,
però jo diria que si hem de fer una primera constatació de què és sobre el dèficit fiscal és sobre la necessitat, i aquí va l'adjectiu, i insisteixo que els que em coneixen saben que no tinc costum de fer-lo servir, la necessitat patriòtica de revertir-lo, o de revertir-lo almenys amb un elevat grau. No hi ha cap país, no hi ha cap territori que es pugui permetre el grau de dèficit, el grau de drenatge que suposa cada any entre un 8, un 9 o ara, amb les últimes estimacions, més d'un 9% del seu PIB que es deixi d'invertir o de